És Nadal, és temps d'agrair i de posar en relleu quins són els valors que ens acompanyen. Cooperació, solidaritat, compromís, responsabilitat social i igualtat d'oportunitats. La màgia arriba a Entrem a través de les empreses i entitats que, aquest any, han fet possible la inclusió laboral de 376 persones en trastorn de salut mental, discapacitat i vulnerabilitat social. Treballem conjuntament amb una xarxa d'empreses i entitats socialment compromeses. El nostre Nadal són elles. Entrem, per nosaltres, és diversitat i igualtat. Des de la FEC promourem sempre que existeixi aquesta igualtat d'oportunitats per tothom. El Vet i Noi hem estat sempre una empresa compromesa amb el territori i des de ja fa uns anys amb Entrem col·laborem en diferents tipus d'activitats, entre elles el servei de neteja que ens presten durant l'activitat de naturisme que tenim a l'empresa. Per nosaltres Entrem és solidaritat amb els més vulnerables. Per nosaltres Entrem és responsabilitat social i mediambiental. Gràcies per formar part de les més de 280 empreses i entitats del territori que compartiu valors amb nosaltres. Feu d'aquest un lloc solidari i compromès amb les persones que més ho necessiten, promovent la seva inserció laboral. Bones festes i entrem a un 2023 més sostenible, just i compromès.